Són 9:45 del matí. La pregunta avui del dia és què us han semblat les declaracions de la família Pujol al Parlament. Li farem aquesta pregunta, no ens en estarem de fer-li algú que és catedràtic de ciència política com el professor Joan Botella. Bon dia i bona hora, benvingut. Molt bon dia. Però ho farem al final. Val. Perquè Joan Botella ens ha d'explicar com pensa fer, com pensa convèncer els partits polítics que a l'hora de dissenyar, debatre i finalment mirar d'aprovar una llei electoral s'oblidin de la calculadora, quan segurament el professor Culla, que avui ens acompanyarà a la tertúlia i que coneix molt els partits polítics perquè els estudiem molt, diu, és que és la seva ànima, no poden evitar-ho. No poden, no poden evitar-ho, però se'ls ha de dir, diguem-ne. I en aquest moment en què es viu una etapa de molta incertesa, que es veu que el sistema de partits està a punt de viure grans canvis, que no sabem, que passa que no sabem per on aniran, no? Justament el fet de que els partits polítics no sàpiguen per on aniran, potser els pot predisposar a adoptar acords, decisions, renúncies, que en altres condicions no provarien, no? A vegades es parla del vel de la ignorància, el no saber on va el futur, bueno, et dona major predisposició a posar-te d'acord amb els teus rivals. Clar, és a dir, aquesta incertesa que vostè explicava en aquesta intervenció de la setmana passada al Parlament, aquest no saber, no? És a dir, que sigui inútil fer càlculs, no? Els pot posar tots en les mateixes condicions i potser pot facilitar l'acord per finalment, després de més de 30 anys, que Catalunya tingui, crec que és l'única comunitat autònoma que no en té cap de pròpia. L'única. És a dir, això podria facilitar l'acord, aquesta sensació de dir... Res més ho ha facilitat, perquè encara som aquí, de manera que potser això sí que ho fos, no? Vivim una etapa extremadament imprevisible políticament, tant a Catalunya com al conjunt d'Espanya, com en el pla municipal. Aquests dies comencen a sortir enquestes cap a les municipals, i es veu que és tot molt incert, però el que sabem segur és que tots els partits grans seran molt més petits, hi haurà molts més partits polítics, no? I, per tant, hi haurà una certa igualació de les condicions de tots plegats. Això afavoreix que hi hagi un cert acord, eh? Tots els partits polítics catalans han tingut, en el passat, més diputats al Parlament de Catalunya dels que tenen ara, excepte la CUP, que són nous, no? Tots els altres han estat millor en el passat que ara. Per tant, diguem-ne, experiències anteriors no serveixen per predir res del futur. El que passa amb la llei electoral és molt difícil de fer, perquè vol dir que algun dels que l'han de votar perdrà el seu escó a conseqüència del seu vot, no? I això hem de comprendre, que humanament no és fàcil. Una de les propostes que havia fet la Comissió d'Experts de l'any 2007 era que no tota la llei electoral entrés en vigor per les primeres eleccions, que alguns articles entressin en vigor per les segones eleccions següents, per amortir aquest impacte, no? El fet de que els caçadors han de disparar-se contra ells mateixos a l'hora d'aprovar aquesta llei electoral, i això cal comprendre que no és fàcil. En aquests moments hi ha en marxa una ponència al Parlament i des de la setmana passada compten amb aquesta proposta de llei que ve d'aquesta iniciativa legislativa popular, que efectivament parteix de la proposta dels experts del 2007. Correcte. Impulsada per Ciutadans pel Canvi. Eh? Han passat 6 anys i finalment amb 90.000 signatures crec que s'ha admès la tramitació. Professor Botella, entrem una mica al detall, perquè moltes vegades quan parlem de reformar sistemes, per les llistes obertes, desbloquejades, vostès què proposen? Els trets bàsics de la seva proposta, allò el que l'elector, quan és a votar, trobaria de diferent, què és? Primera, es votarien unitats territorials més petites, equivalents, però sense fer servir la paraula, a les vegueries. Que seria la província de Girona, Tarragona partida, Lleida partida entre la muntanya i la plana, Barcelona entre l'àrea metropolitana i l'interior, i Tarragona entre la meitat nord i el delta de l'Ebre. I, finalment, l'alta muntanya, Vall d'Aran, Pirineu. 8. 7. 7. 7. 7. A cadascuna hi hauria menys candidats, es votarien llistes de partits, però, per tant, llistes tancades, però desbloquejades. Què vol dir això? Vol dir que vostè pot posar creuetes al costat del nom dels candidats que més li agradin. Al moment de dir, a tal partit li toquen 5 diputats, no serien els 5 primers, serien els que tinguessin més creuetes, més vot personal dels electors. Això reduiria un component que a la gent no li agrada, que és el fet que la direcció dels partits decideix qui serà el diputat número 3 de Lleida. Això són llistes desbloquejades, però no són llistes obertes. No, les obertes, és terminològic, això. Sí. A les obertes vostè pot barrejar noms de diferents partits. D'acord. Això, diguem-ne, seria un element de confusió, però era el sistema electoral que hi havia a Catalunya a la Segona República, per exemple. Els partits tenien menys densitat que no tenen ara.
La primera cosa que es proposava, aquesta. Segona cosa, una certa redistribució territorial. Aquí hi ha... No molta, eh? Aquí hi ha un dels debats que enroca més els partits, no? La representativitat versus la proporcionalitat. Dóna una excusa territorialista. No, no, jo no defenso egoístament el meu partit, no, jo defenso l'interès de tal província, de tal territori. Que és una miqueta paradoxal, perquè, com que no estem parlant de províncies, és absurd que ningú digui que defensa els interessos d'aquella província o d'aquella altra. Parlem de vegueria, justament, no? Això és una de les coses que segurament ara desapareixeran, perquè sobre les vegueries sembla que ja no està a l'actualitat, eh? Tercera, moltes coses de millora del procediment electoral. Quan hi ha eleccions, ara els electors reben a casa un sobre de cada partit. Home, si en rebessin un amb les paperetes de tots, seria més raonable, més barat, i a més induiríem els electors a mirar-se-les totes, a comparar i a pensar-hi. O, per exemple, facilitar la participació de col·lectius a qui no és fàcil participar, gent que està ingressada als hospitals, per exemple, no? Que es pogués votar durant uns quants dies, de manera que les oficines de Correus, per exemple, poguessin rebre amb antelació, no el tràmit aquest complicadíssim que ara el vot correu, que fa pràcticament impossible votar, sinó que un ciutadà normal, amb la seva paperera, la pogués deixar en un lloc. O regular tot el que té a veure amb la informació i les campanyes electorals. Els professionals de la informació a Catalunya s'han queixat, us heu queixat moltes vegades... Els blocs. ...dels maldits blocs electorals, no? El que cal és una informació clara, oberta, que garanteixi la presència de tothom i que estigui feta amb criteris professionals. De tothom, fins i tot d'aquells que no tenen representació parlamentària? Clar. Perquè el que parlem és d'allò que se'ls ofereix avui als electors. És evident que els que ja la tenen han de retre comptes del que han estat fent. Per tant, aquests han de parlar més estona per explicar-se, no? Però els nous han d'estar presents. La gran novetat avui aquí és que hi ha partits polítics nous. Aquests han de tenir una chance, diguem-ne, raonable, de poder-se explicar. L'informe dels experts de l'any 2007 es titula Representació, participació i transparència. Són les tres potes. Una millor representació, que la gent sàpiga més exactament qui el representa. En segona, fomentar la participació. I en tercer lloc, fer molt més transparent el procés electoral. Al final, què és el que passava? Concebim que això de les eleccions és un joc, una partida de tennis entre partits. I no es veu prou que ha de ser un joc entre partits i ciutadans. I per tant, que caldria, diguem-ne, fer girar una miqueta l'eix de tot el sistema. Vostès proposen una cosa que en diuen sistema acordió. Sí, aleshores. Expliqui'ns què és això. Respecte a aquest informe inicial dels experts, un grup que eren Ciutadans pel Canvi, que avui ja no existeix, uns quants experts, vam agafar aquella base, li vam donar forma articulada i vam afegir algunes coses. Una d'elles, aquesta, per exemple. A què en diem d'això? Avui, sigui quina sigui la participació electoral que hi hagi, el nombre de diputats que s'elegeixen és el mateix, 135, no? Això no incentiva molt els partits a treballar. Vam decidir introduir un mecanisme que els incentivés. De tal manera que, amb una participació normal del 60%, a Catalunya tindríem 120 diputats, menys que ara. Aquells territoris on aquesta participació fos més alta tindrien més diputats dels inicialment previstos en la mateixa proporció en què haguessin superat el 60%. Per tant, els partits, les candidatures, tindrien un incentiu a treballar més, a ser més actius en la campanya electoral, a aproximar-se més a la gent, a explicar-se, etcètera, etcètera. Aquesta és la diferència més important. N'hi ha d'altres, diguem-ne, també significatives, entre l'informe dels experts i aquesta iniciativa legislativa popular. El que va ser molt interessant va ser el procés de recollida de signatures, perquè vostè ho ha dit al principi, això de les lleis electorals és complicat, no s'entén bé, etcètera, i els professors universitaris tendim a creure això. La campanya de recollida de signatures, que va ser l'estiu del 2009, diguem-ne, era fascinant, perquè la gent ho entenia perfectament. La gent entenia perfectament quin era l'impacte de posar creuetes entorn als noms, o que els partits haguessin d'esforçar-se per la seva campanya, o que hi hagués una major informació. Per exemple, es proposa que la sindicatura electoral sigui un òrgan permanent, no limitat al període de campanya, de tal manera que pugui rebre consultes dels ciutadans sobre com està anant el procés polític i quin grau de compliment dels programes electorals ha fet. Això és un element que la gent ho valorava molt, diguem-ne.
Vam recollir moltes més signatures de les que creia. Sí, sí. I molt més de pressa del que es podia creure. I segurament, tal com ha anat tot, l'interès haurà pujat aquests últims anys en què la informació política i les ganes de participar... Això era abans del 15M i dels indignados i aquestes coses, no? Sí, sí. Escolti'm, professor Botella, en aquests moments al Parlament hi ha uns quants partits polítics que estan disposats a elevar-ho al ple abans de Setmana Santa. És una llei que necessita majoria qualificada al Parlament. Amplíssima, dos terços. Això vol dir 90 diputats. Aquests partits que ho porten no els assumen i necessiten el Partit dels Socialistes de Catalunya. Sempre s'ha dit que el principal front entre, sobretot, CiU i Esquerra i el PSC seria el tema del pes territorial. És a dir, costa més treure un diputat a Barcelona que a Lleida. Això té solució? Sí. Quina? Sí, repartint una miqueta més bé les coses. A veure, avui no repartim... Diguem-ne, no hauríem de representar quilòmetres quadrats, sinó persones, al Parlament. En segon lloc, l'àmbit geogràfic de la vida quotidiana de les persones s'ha fet molt més gran, a base d'autopistes, transports, etcètera, etcètera, de tal manera que jo visc en una comarca i treballo en una altra, no? I em penso que vostè passa per tres comarques per arribar... No tantes. No tantes, dues, no? Però bueno... Sí, sí, sí. S'ha ampliat molt l'àmbit geogràfic de la vida de la gent, no? Què vol dir exactament avui un lleidatà? Que potser és el primer que agafa el tren i vaig a treballar amb un blanc cada matí i torna a casa al vespre, no? Per tant, diguem-ne, s'ha d'estar més atent a les persones, jo crec, als territoris, eh? Òbviament, si no hi hagués cap diputat de Lleida, seria una mala notícia, o les Terres de l'Ebre, que són molt poca gent, si no hi hagués cap diputat d'allà, seria una mala notícia, i és millor que més que siguin diversos, perquè siguin de diferents colors polítics, no? Per tant, s'ha de trobar un sistema d'arbitratge, d'equilibri, eh? Catalunya ens passa un problema específic, que passa a pocs llocs del món, que és que estem molt mal posats en el territori. Tothom viu en una franja molt reduïda. L'altre dia feia broma en el Parlament, dient que sembla com si tothom volgués viure en un radi de 30 quilòmetres entorn a la plaça Catalunya, i si pot ser a tocar de mar. A prop del mar, no? A tocar de mar. I és veritat. Això vol dir que si comptem quilòmetres quadrats, doncs en una part petita del territori hi ha més de la meitat de la població. Els altres no s'haurien d'enfadar d'això. Estem encantats que vinguin al cap de setmana de compres a les llibreries o vinguin a veure els museus, no? I a l'estiu nosaltres anem allà a fer el xada, diguem-ne. Per tant, aquest conflicte no hi és. La territorialitat és una excusa pel conflicte entre partits. Hi ha partits on els qui la desproporció els beneficia i partits els que perjudica. Quan es parla d'això, no s'està parlant de les zones rurals i de les zones urbanes. Sant Quintí de Mediona és un poble rural de la província de Barcelona. Lleida és una gran ciutat de la província de Lleida. Digui'm si realment els de Sant Quintí de Mediona necessiten menys representació que els de Lleida ciutat. No vull ficar amb els de Lleida perquè tinc molts amics lleidatans. No, però l'entenem. Però és l'exemple clàssic. Escolti'm, hi ha l'opció, li dic perquè, esclar, fer una reforma d'aquestes, o, bueno, reforma, fer néixer una llei electoral, de fet, a les portes d'unes eleccions, hem vist abans que pot tenir algun avantatge, que és aquesta incertesa. Però també pot tenir algun inconvenient perquè, pregunto, perquè a més a més resulta que són unes eleccions que molts partits les plantegen com unes eleccions especialment transcendents. Modificar les regles del joc és un element més de la negociació que no sé si l'afavoreix o la perjudica. Sempre tot és difícil. Hi havia una pintada famosa als carrers de Belfast als anys del terrorisme a Irlanda que deia «tenim un problema per cada solució». I efectivament, si no es vol fer llei electoral, es poden inventar 37 problemes. Hi ha una ponència que està treballant que a dures penes ha aconseguit reunir el suport de 89 dels diputats. Calen 90, cal dir dos terços, no? La iniciativa legislativa popular que els ha presentat, diguem-ne, els facilita la feina, els dona la feina escrita, redactada en articulat, i a més té darrere un suport de ciutadans molt important. 90.000 signatures no són poques. I, a més, quan s'explica això en públic, la gent simpatitza amb aquestes idees, no? Hi ha qui creu que no passa res, no s'aprova llei electoral. Jo crec que aquesta vegada, diguem-ne, s'ha promès massa com perquè aquell que tingui la culpa de que no es faci hagi de donar després explicacions als ciutadans, no? I hi ha el perill que la discussió giri cap aquí, que es plantegin tals termes que el que es discuteixi no és que s'hi ha de posar o no llei electoral, sinó de qui semblarà que és culpa que no n'hi hagi. I en aquests moments i en aquestes circumstàncies, una reforma a mitges
valdria, li dic perquè també hi ha persones que han dit que bé, que potser per refer-la totalment val la pena esperar que hi hagi més consens, però que en canvi es poden fer alguns retocs que serveixin estrictament aquesta cita electoral que ve, com que només es reformi l'administració electoral. Això vostè el convenç? No, això és el pitjor que es pot fer. Primera, perquè costa la mateixa feina. Cal trobar també 90 vots. Segona, perquè és dir-li a la gent escolta, això que voleu no ho fem. Però a més l'administració electoral al final vol dir col·locar persones. I és l'únic que avui els partits polítics catalans no es poden permetre. Que doni la impressió a la ciutadania de que l'únic en què es posen d'acord és en designacions, en nomenaments per càrrecs públics. Ho sento, però això és inviable. Inviable en termes d'opinió pública i de reacció dels mitjans de comunicació o dels ciutadans. Jo crec que s'han d'esforçar, estan a punt d'aconseguir-ho, i és literal. No és una vergonya, perquè tot és possible, diguem-ne, però seria molt trist si s'apliqués aquell raonament de Mare Déu del Carme, que em quedi com estic. Això que s'ha fet durant molts anys, diguem-ne, qualsevol canvi m'empitjorarà, etcètera, etcètera. Hi ha un reflex conservador, possible, però jo crec que no seria una bona idea. És un fracàs que durant aquests 30 anys el Parlament hagi estat incapaç de dotar-se d'una... És un immens fracàs. És un immens fracàs. Fixi's, estem en un repte... estem dient que Catalunya vol més capacitat de decidir sobre ella mateixa. I no sabem com organitzar l'organisme que ha de decidir. Que això simbòlicament és molt transcendent. Si no sabem fer una llei electoral, com esperem que aquells que elegim sense llei electoral puguin prendre decisions transcendentalíssimes? Això és inviable. Amb llei electoral o sense llei electoral, aquestes eleccions del 27 de setembre seran llegides, com a mínim per alguns, com un plebiscit, com un sucedani d'un referèndum. Això, els que treballen amb la ciència política, suposo que els donarà material d'anàlisi suculent, perquè és un resultat que es tradueix en diputats, però no sé si l'hem de llegir com un referèndum, el que s'han de comptar són els vots. Cadascú entrarà, suposo, allò que prefereixi. Amb la llei electoral actual sabem que per tenir una majoria absoluta de diputats no cal una majoria absoluta de vots ciutadans. Ja ha passat això. Sí, moltes vegades. I això afebleix, això afebleix. La segona cosa és que vostè dona per descomptat que hi haurà eleccions al setembre, diguem-ne. Les eleccions estan anunciades, no estan convocades. I jo crec que una de les claus de l'anunci amb tanta antelació de la seva realització és veure entremig què passa amb les altres eleccions que hi ha, que són les municipals, no? Que segurament seran... Ja que he dit que és la primera volta, jo crec que l'expressió no és exacta, però serà, diguem-ne, el banc de proves dels canvis en el sistema de partits. I servirà per veure, efectivament, quins són els corrents a l'opinió pública, si creix l'interès ciutadà i hi ha més participació, o al contrari, si recula, no? Jo crec que les decisions sobre les eleccions del setembre es prendran després de veure el que passa amb les municipals. Almenys el que jo faria si això fos la meva responsabilitat, que no ho és, com no ignora. La seva és de catedràtic de ciència política i no volia deixar-lo marxar, professor Botella, sense preguntar-li sobre una cosa de la qual ens ocuparem ara en el temps de tertúlia, que és sobre les comissions d'investigació parlamentàries. Hi vam tenir sessió a la comissió sobre el cas Pujol, justament amb bona part de la seva família, el president, la seva dona i el seu fill gran. Què diu la ciència política sobre aquestes comissions d'investigació? Perquè ja sap que hi ha tesis per tots els gustos, que no serveixen de res, que són un espectacle, sobretot els que hi surten a comparèixer acostumen a refiar-ho tot a la investigació judicial, més enllà de la política. Serveixen o no serveixen? Serveixen, és a dir, serveixen. Tenen conseqüències. Per davant hi ha el front judicial. A més, això a Espanya, com que té els ritmes tropicals que té, ja ho veurem quan surt, no? En segon lloc, té un impacte sobre l'opinió pública. Tota la temàtica d'escàndols diversos que hem viscut aquest país els últims anys, o que han sortit a la llum els últims anys, té aquí un exponent del més alt nivell. Estem parlant de la presència de la Generalitat durant 23 anys, del seu entorn familiar i empresarial més pròxim, el qual no és poca cosa. En tercer lloc, toca fins i tot forces polítiques, no? Perquè ahir vam veure justament com els diversos diputats es posicionaven tots intentant dir, no, escolti, nosaltres no tenim res a veure amb això, no? I per tant això tindrà influència. Altra cosa és que d'allà no se'n surti directament una responsabilitat judicial, però aquest no és l'objectiu, Hi ha països on és incompatible simultanejar actuacions judicials i debat en el Parlament,
Si es fa una cosa, no es fa l'altra. Que és una bona opció. És una bona opció. A país on la missa de justícia funciona amb un ritme professional correcte, a un país com Espanya, diguem-ne, o la missa de justícia, per mil i una raons, que ara no hi entrarem, funciona com funciona, inevitablement l'interès ciutadà està viu i s'ha d'expressar i demana això, no? Quan, a més, estem parlant de primeríssimes figures, estem parlant que toquen el primer partit de Catalunya, que avui està en el govern, etc etc, és inevitable que això tingui transcendència. Altra cosa és servir. Què vol dir servir? Per què serveix? Bueno, no ho sé, no? Allà ningú surt culpable o innocent, diguem, ningú surt absolt, d'altra banda, no? I pot ser que, a més, les argumentacions que es donen, les explicacions que es fan, diguem-ne, segur que contribueixen a influir en la percepció que tenen els electors dels diversos actors polítics. Però entenc que es fan a tot arreu, es fan a tots els parlaments democràtics del món, sí, eh? Sí, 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 no, hi ha molta serietat, molt de rigor. Aquí, fins i tot, formalment té un tret curiós, tant al Parlament de Catalunya com a les Cortes Generales, eh? Que és que el compareixent està assegut a la presidència de la comissió, sí, i els que ho pregunten, els que l'assetgen, per dir-ho així, estan a baix, a sota seu, no? Si vostè veu com es configura una comissió d'aquestes a Gran Bretanya o als Estats Units, és just al revés. La comissió està asseguda a la presidència i a baix hi ha el compareixent. I aquesta escenificació mostra qui és que mana. I aquí hem arribat tard al parlamentarisme i clarament es posa de manifest que no són els diputats els que manen. Professor Joan Botella, moltíssimes gràcies per passar pels matins, ocupar-nos principalment d'aquesta llei electoral, que veurem si veu la llum abans que es convoquin les eleccions, cosa que vostè entenc que dubta, eh? Bueno, s'ha de veure, seguríssim, no hi ha res. Només una cosa. Sí, que demà es farà de nit, diguem-ne. Això és segur, eh? Altres coses no tant. Professor Botella, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer. Són les 9:07. Hem acabat aquesta conversa.